también hoy por todo nuestro pueblo y por nuestros familiares y amigos que por enfermedad o cualquier otra causa no pueden estar con nosotros. Que también ellos participen de los frutos de su redención. Señor Dios nuestro, que has querido realizar tu salvación de todos los hombres por medio de tu Hijo muerto en la cruz, concédenos, te rogamos, a quienes hemos conocido en la tierra este misterio, nos requiere temps. Soc l'ambaixadora dels huracaïnes i ella és la capitana, cap de les tropes i autèntica defensora dels fidels. Nen d'un llinatge on la sang de profeta corre per les seues venes. No té res a dir? Us veurem. Dir? Es fa càrrec de les teues accions. La teua veu és astuta i afilada. Com oses a vindre a les portes del meu castell a amenaçar-me? No Tenim més remei que créixer. A que anàrem tots junts a buscar a la seva filla. I jo pense, celebrar una gran festa en el castell. Hola? No és? Que tindrem que
de vidrieras y el pues música y... Venga, venga, venga. Carol el Cavaller. La Brun Caballerito. Ya me olvidé de tus besos, tus ojos, tu cuerpo, carita de ángel. Ya me olvidé, Rodríguez, dejé atrás todo el mal que me has hecho. No voy a llorarte, no voy a llorarte. Dale, Martín. ¿Ok? De manera que si todo está claro, nacimos para esto. Mi amor fue sincero, me dejé llevar, te entregué mi mundo entero. Te dije te quiero, para mí fue algo más, para ti solo un juego. Me dejaste, me engañaste, no te pienses que voy a llorarte. Ahora voy a empezar de cero, disfrutando de tal soltero. Quiero estar en mi cama, pero se apagó la llama. De abrazarte no tengo ganas, ahora por ti no siento nada. Quiero estar en mi cama, pero se apagó la llama. De abrazarte no tengo ganas. Tú lo sabes. Ya me olvidé de tus besos, tus ojos, tu cuerpo, carita de ángel. Ya me olvidé, dejé atrás todo el mal que me has hecho. No voy a llorarte, no voy a llorar. 1923 se'n va eixir el riu d'Albaida i així no sabíeu res. Aplega Manuel, allí tots assustats, s'endú el molí mort i els mulos dels soldats. Aplega senyera, tampoc sabien res, les dones assustades s'empujaven pels graners. S'abracen unes altres, s'abracen unes altres, diguen-te anem a morir, aigua hasta les almolaes, el riu se'l porta hasta el llit, a la porta de l'església exploraven, en un gran temor als sants aclamaven, Beneïda Santana, patrona d'assís, si no mos empares anem a morir. Per favor, vingueu a ser, per favor, vingueu a ser, que tinguem molta faena. Se'ns ha eixit el riu d'Albaida, s'han portat mitja senyera. Senyera no és senyera, senyera ja és Madrid, qui ha vist en senyera. I a la filla de l'alcalde el piano li s'endú, i la filla li diu a son pare, pare, això mai s'ha conegut, romans, senyera.
Prompte serà nostre. La nostra religió ens ordena que després. La capitana atenga el meu senyor com ell es mereix. Benvinguts sigueu. Soc la capitana d'aquestes terres i senyora d'aquest castell. I així teniu disposta a escoltar quines són les vostres intencions. Venim a fer-vos un tracte. Aquestes terres eren nostres molt abans de que poguéreu en sortir. Per Crist i per la seua creu, lluitem fins la mort! Néixer per l'afició. Cuidao i darrere. Cuidao. Que va filmar-ho l'home. Los mejores buenos. El bueno ja està. Thank you.